Bona tarda, què tal? Som el Martí Odriozola. I la Núria Vilamala, i avui, per primer cop, Entrem al Territori Z. I aquest és un espai que volem que sigui vostre, on us sentiu escoltats i escoltades i on trobeu tot allò que us interessi i també, sobretot, que descobriu nous mons. avui engeguem, avui traiem al cap, portem molt temps confinats i han canviat moltíssimes coses. Abans, però, volem conèixer com esteu vivint, vosaltres, els adolescents, aquest confinament. Fa unes 3 setmanes, quan portàvem un mes tancats a casa, el portal adolescents.cat, segur que el coneixeu, va fer una enquesta entre 10.000 adolescents per revelar què feien en el seu dia a dia. I hem volgut mirar les xifres més interessants. D'entrada, aquests dies el mòbil l'utilitzem moltíssim per parlar amb amics, amb familiars, xarxes socials, jugar. Núria, quant de temps fan servir el mòbil els adolescents? Doncs Déu-n'hi-do, perquè de fet 7 de cada 10 adolescents que han respost a aquesta enquesta estan 4 hores o més diàries amb el mòbil. Això són moltes hores des que vam començar a estar tancats a casa, però hi ha altres estones lliures. Què feu vosaltres, els adolescents, quan teniu temps lliure? Mirar sèries i pel·lícules, això és el que fan principalment els adolescents que han respost l'enquesta. Un total del 40% dels adolescents van dir que fan això, mirar sèries i pel·lícules, mentre que per altra banda només un 4% diu que llegeix llibres. Una altra distracció és l'esport, que fins ara només podíem fer a dins de casa, tot i que a poc ja podem anar a sortir. Vosaltres què heu fet? Heu fet gimnàs casolà? Heu fet bicicleta estàtica? Com ha anat la cosa? Doncs 7 de cada 10 adolescents diu que fa esport entre 2 i 3 dies cada setmana com a mínim, des de que ha començat el confinament, i en canvi només 1 de cada 10 diu que no n'ha fet gens des de que va començar el confinament. I segur que també heu fet videotrucades, ara que estan tan de moda, per parlar amb gent, fer classe, entrenaments, diversió. Com va la cosa? Doncs, de fet, segons l'enquesta, els adolescents tampoc les utilitzeu gaire, aquestes videotrucades, perquè només 1 de cada 10 en feu 4 o més cada dia, mentre que la majoria, 6 de cada 10, en feu com a molt 1 al dia. Va, per acabar amb una mica d'optimisme, aquest confinament ens ha obligat i us ha obligat a canviar moltes coses i a perdre-us també algunes d'altres. Com ho porteu? Doncs la majoria dels adolescents ho porteu bé, i el que és més important, segons aquesta enquesta, gairebé la meitat dels joves heu aconseguit treure coses positives també de tot aquest confinament. Tot això, però, són xifres, són dades, són números. Nosaltres us volem conèixer i que ens expliqueu com ho esteu fent aquests dies, què esteu fent, com va el confinament. Vosaltres ja heu sortit? Què heu fet? On heu anat? Expliqueu-nos-ho i així també vosaltres podreu formar part del Territori Z. Per fer-ho, feu-nos enviar vídeos al nostre WhatsApp, que és el 696 73 39 41, 696 73 39 41, o també a través d'aquí, del nostre Instagram. Abans us ho dèiem, amb el confinament han canviat moltíssimes coses i ara volem repassar-les una mica. Per exemple, hi ha menys contaminació, segur que ho heu vist. Circulen menys cotxes, volen menys avions, hi ha també menys fàbriques que produeixen i a menor ritme, i això fa al final que el planeta pugui respirar. I a més, segur que ho heu vist també, que alguns animals arriben a carrers, ciutats, pobles, camins, i no és que ens estiguin envaint, és que estan recuperant l'espai que els hi hem robat. A l'escola també ens hem hagut d'adaptar i hem hagut d'aprendre a fer classes a través de la pantalla, a fer classes online i també a fer exàmens a distància amb tot el que això comporta, i a més, els alumnes que esteu fent segon de batxillerat fareu la selectivitat al juliol, si més no, això és les notícies que tenim a dia d'avui. El teatre, el cinema i les llibreries també s'han apagat, els restaurants i els bars han abaixat les persianes, els esports també s'han aturat i allà fora és que pràcticament no hi queda res. Però avui tenim una novetat i sembla que a poc podem començar a veure la llum al final del túnel. Parlem del desconfinament. Segur que no heu sentit de parlar aquests dies a la tele, diferents fases, diferents etapes des d'ara fins a les properes setmanes. Intentarem fer un resum. Sabeu que ha de ser per províncies i per aquest desconfinament, si les províncies van complint, s'anirà evolucionant en les diferents fases. Us farem un petit resum. Comencem, Núria, amb la fase 0, que arrenca avui dilluns.
Sí, de fet, com molt sabeu, ja va començar dissabte amb algunes mesures perquè a partir del dia 2 de maig molts de vosaltres vau poder sortir al carrer per anar a passejar o per fer esport. Per una banda, podeu anar a passejar com a molt lluny, a 1 quilòmetre de casa, sempre dins del municipi i de manera individual, com a molt una vegada al dia. També per fer esport podeu sortir només una vegada al dia, també de manera individual i sempre dins del municipi. A més, als pobles i ciutats de més de 5.000 habitants hi ha unes franges horàries per distribuir la gent a l'hora de sortir al carrer i evitar així que hi hagi aglomeracions. Sí, això també ho deveu saber molts de vosaltres perquè imaginem que ja heu aprofitat aquest cap de setmana per sortir. Totes les persones que estiguin entre 14 i 70 anys poden sortir o ben d'hora al matí, entre les 6 i les 10, o més de cara a la tarda a nit, entre les 8 del vespre i les 11 de la nit. En canvi, tots els menors de 14 anys podeu sortir entre les 12 del migdia i les 7 de la tarda. A més, però avui hi ha altres novetats, en bars, restaurants i comerços. Sí, perquè a partir d'avui ja podem anar a petits comerços, com per exemple podem anar al barber a tallar-nos el cabell o a la llibreria a comprar un llibre. Això sí, només hi podem anar si hem demanat cita prèvia. També podem anar a bars i restaurants, però no ens hi podem quedar. Només hi podem anar per demanar menjar per emportar. Aquesta és la fase 0, que s'allargarà com a mínim fins a l'11 de maig. Aleshores, d'aquí una setmana, si el Ministeri de Sanitat considera que l'evolució és positiva i que, per tant, no hi ha més contagis del previst, es passarà a la fase 1 amb algunes novetats. Sí, principalment que ja podrem visitar a familiars i fer reunions amb grups reduïts de persones. Això sí, sempre i quan siguin persones sanes, no hi hagi cap persona que formi part d'un col·lectiu de risc i estiguin dins de la mateixa província. Això què vol dir? Doncs que podreu visitar familiars amics sempre i quan no estiguin en una província diferent a la vostra. En aquesta fase podrem anar a bars i restaurants. Sí, que només, però, podran acollir el 50% del seu aforament, és a dir, si habitualment tenen 20 cadires, ara només en podran tenir 10. També obriran hotels i allotjaments turístics. Que tindran, però, les zones comunes tancades. I els comerços també es podran posar en marxa sense tantes restriccions. Sí, perquè no caldrà que demanem hora prèvia abans d'anar-hi, això sí, s'hauran de complir unes estrictes normes i mesures de seguretat. Si tot va bé, aquesta fase 1 s'allargarà 2 setmanes i el 25 de maig començarà la fase 2. Algunes novetats, bars i restaurants oberts, també al seu interior, amb una tercera part de la seva capacitat. I els centres comercials podran començar a obrir amb les botigues obertes però les zones comunes tancades. En aquesta fase també ens podrem desplaçar dins de la nostra província, per exemple, si volem anar a la segona residència. I aquesta fase 2, a partir del 25 de maig, novetats en l'educació, que segur que us interessen. Sí, perquè com bé sabeu, les escoles i instituts es mantindran tancats perquè no reobriran, si tot va bé, fins al setembre, però tots aquells alumnes que estigueu cursant final de cicle, és a dir, quart d'ESO o segon de batxillerat, podreu tornar a classe de manera voluntària i els grups de més de 15 estudiants es dividiran per la meitat perquè a l'aula només pot haver-hi un 50% de l'aforament. Bars, restaurants, centres comercials, segones residències, educació... Què més passarà, Núria, a la segona fase? Doncs mira, podrem assistir a espectacles a l'aire lliure on hi haurà limitacions perquè només podrà haver-hi, com a molt, 400 persones assegudes. També podrem tornar al teatre, això sí, amb l'aforament limitat a 1/3 de la seva capacitat i encara no podrem anar a esdeveniments esportius perquè de moment s'hauran de celebrar a porta tancada. I finalment, si tot va bé, a partir del 8 de juny, d'aquí un mes, podrem entrar a la tercera fase. Amb una novetat, ens podrem desplaçar entre diferents províncies, però també hi haurà coses noves. Sí, perquè, per exemple, podrem anar a les discoteques i als bars nocturns, que tindran l'aforament limitat a 1/3 de la seva capacitat. També, per exemple, podrem anar al gimnàs, encara que els vestuaris estaran tancats. Podrem anar també a bars i cafeteries, amb un 50% de l'aforament, i fins i tot podrem anar a la platja. Això sí, tot i això s'haurà de fer complint unes normes i unes mesures estrictes de seguretat per evitar aglomeracions i per evitar també possibles contagis. I és important també, Martí, explicar que estem pendents de saber si finalment el govern espanyol accepta que Catalunya es desconfini per regions sanitàries, tal com ha demanat el govern de la Generalitat. Si finalment és així, a Catalunya el desconfinament no es faria per províncies, sinó per regions sanitàries. A Catalunya n'hi ha 7. Aquestes són les diverses fases del desconfinament, des d'avui fins que calgui fins al juny per accedir, finalment, com es coneix actualment, a la nova normalitat. I
I avui, abans d'acabar aquest primer Territori Z, us volem revelar alguns dels continguts d'aquesta primera setmana. Començarem demà dimarts a les 7 de la tarda amb una entrevista en directe. Soc el Pere Vallribera, actor i biel de Marlissa Pereaude, i aquest dimarts ens veiem a les 7 a Territori Z per parlar de la sèrie, per parlar del confinament i per parlar del que vosaltres vulgueu. Dimecres agafarem l'avió i viatjarem. Per conèixer com estan vivint el confinament aquells joves que estan en un altre país. Hola, sóc l'Alba, us parlo des d'Alemanya. Actualment estic fent el meu Erasmus a Finlàndia, vaig començar al gener. Bon dia des de Tailàndia. Hola, yo soy Marc desde Suecia. Hola, soy Helen, tengo 17 años y vivo en las afueras de Londres. Dijous coneixerem en Ricardo García Vilanova, Que és un fotoperiodista que treballa en zones on hi ha conflicte. i divendres parlarem amb dos dels integrants dels Màrtirs. En Jaume Casals i l'Adrià Núñez, que són dos actors i dos companys de pis que ens explicaran què estan fent durant aquest confinament. Això des de demà i fins a divendres. Què més farem, Núria, en els propers dies? Doncs trucarem i conversarem amb dues persones que tenen trucades al 061. També parlarem amb entrenadors i esportistes que ens explicaran com s'han adaptat aquests dies al confinament. Parlarem del canvi climàtic, de manifestacions d'arreu del món i també entrevistarem, atenció, a un actor del Polònia i en Jordi Basté. A més, cada dissabte Us presentarem una frase i una xifra, les més destacades de la setmana, i a més també us farem testos d'actualitat a través del nostre Instagram per comprovar i així també perquè vosaltres pugueu saber si esteu o no al dia de tot el que passa. tot plegat a partir d'avui. Això és casa vostra, això és el Territori Z.